s'ha de venir a veure Dopaland per molts motius. Bueno, clar, també, que ho digui jo, òbviament jo què he de dir, no? Però realment penso que és una obra que apel·la a moltes idees, però no només idees, sinó fets concrets que ens trobem, que ens podem trobar, o que segur que coneixem algú que s'hi ha trobat d'alguna manera en la seva vida respecte a la nostra vida laboral i respecte a com vivim aquest nou esclavatge d'aquest nou segle i d'aquesta nova era. Alhora ho viuran des d'una manera molt irònica i molt divertida, se'n podran riure, però alhora també els pot fer reflexionar o simplement adonar-se que no estan soles aquestes persones, que tots ens sentim una mica així i que, bueno, crec que és una manera de connectar molt amb el dia a dia i en la nostra vida laboral, perquè al final és que ens passem la major part del temps treballant, malauradament, i a sobre quan no tenim feina encara és pitjor, o sigui, formaran part d'aquest joc pervers però divertit.